Seguim en política. L'olotí Lluís Juncà assumeix noves responsabilitats dins del govern de la Generalitat de Catalunya. Ha estat nomenat director general de Promoció Econòmica, Competència i Regulació. Juncà, que era secretari general de Vicepresidència des de finals d'octubre de 2017, va ser un dels càrrecs destituïts amb l'aplicació de l'article 155. Anteriorment havia estat un dels assessors més propers al president d'Esquerra Republicana, Oriol Junqueras, com a cap de l'oficina del vicepresident. Actualment, també continuarà formant part del grup de regidors d'Esquerra a Olot.